Comité Premi de Literatura Protagonista Jove. Jo sóc la presidenta del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Donar-vos les gràcies per la vostra participació com a membres del jurat d'aquest premi. Gràcies també als vostres professors i bibliotecaris. Que és molt important triar el nostre llibre preferit i que cada persona, cadascú de vosaltres, té el criteri per triar la vostra lectura, la que sigui. Aquest dret és el vostre i això és el que promovem des del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil en aquest Premi Protagonista Jove. Un criteri, el vostre, per triar el vostre llibre favorit. Moltes gràcies i endavant en aquest acte. Hola, bon dia. Permeteu-me també agrair la vostra assistència i participació a aquest 18è Premi de Literatura Protagonista Jove. I un agraïment, com ha de ser, a vosaltres, noies i nois, lectors i jutges, i als vostres professors i mediadors, per oferir-vos l'espai necessari de lectura, reflexió i debat per tal de presentar i defensar el vostre llibre preferit. Aquest és un acte en què la lectura literària es fa protagonista, amb el convenciment que llegir per plaer és un dels components bàsics per assolir el plaer de llegir. A totes i a tots, moltíssimes gràcies i dir-vos que no us faci mandra compartir les vostres opinions. Totes seran molt ben rebudes. Procedirem al lliurament de premis. Ja heu vist que qui ha guanyat la categoria de 13-14 anys és una de zombis, que l'ha escrit la Patrícia Martín, que és aquí, i que es vol acostar, sisplau, a recollir el premi. I també m'agradaria molt saludar les altures del trailer, perquè l'he trobat. Bé, el vaig veure per internet, el vaig trobar impressionant, o sigui que després les saludaré. Només dir-vos que us animeu a seguir llegint, a seguir estar a prop dels llibres, és una gran cosa. S'han de fer moltes coses a la vida, s'ha de fer viatjar, jugar a la Play i llegir llibres. Llavors, només també dir-vos que aneu molt preparats per si hi ha un atac zombi a Barcelona, que heu de saber el que heu de fer, d'acord? Gràcies. I en la categoria de 15 i 16 anys ha guanyat Noel Atbusca. Tenim aquí l'Àngel Burgas, l'escriptor, si es vol acostar, sisplau, a recollir el premi. Hola, bon dia a tothom. Gràcies perquè sigueu aquí. Gràcies també especialment a la meva editora, la Yolanda, que ha pogut venir i que m'ha fet molt content. Ella va llegir aquestes coses al principi. Jo sempre dic, quan donen un premi, realment estan premiant una història. Evidentment hi ha un autor o una autora que l'ha creat, però en aquest cas el que realment ha estat mereixedor del premi per part vostra, per part dels actors, és la història. I estic molt content per Noel, doncs perquè s'ha llarga la seva vida. Ara acabem de fer la tercera edició finíssima, on ja hi pot sortir la pastilla conforme pel protagonista jove del 2014. Doncs res més, doncs ja dic gràcies al jurat, que sou tots vosaltres i molts més dels que no esteu aquí, per haver valorat aquesta història. I ara, com deia també la Patrícia, doncs llegir és una cosa que està molt bé. O sigui, les altres coses també estan molt bé. El que passa és que la gent que no llegeix es perd una de les coses que estan bé. Vull dir que pots jugar i el cine està molt bé i la Play i tot el que sigui, el que passa que llegir és una cosa que quan no te la fas, te la perds. Vale? Per això us recomano que doncs, no us la perdeu. Merci. Thank you.
Primer de tot, felicitar-vos al jurat, felicitar als guanyadors, als autors, perquè continueu endavant amb la lectura, perquè li doneu el valor, perquè quan no trobeu el camí, per quan esteu desorientats, per quan les vostres emocions no les sabeu interpretar, penseu que hi ha autors que ara o fa mil anys van sentir el mateix que vosaltres, i si els llegiu, us donaran i us ensenyaran el camí. Moltes gràcies. Ànim i endavant. A tots vosaltres us espera aquí fora un refresc i alguna coseta més.